L'atenció primària realitza reunions periòdiques amb l'hospital, en les comissions mixtes, on es treballen de manera coordinada els objectius del pacte territorial i la continuïtat assistencial. En aquest sentit, s'han revisat el 80% de les derivacions que es fan a l'atenció especialitzada i s'han elaborat des de l'atenció primària 88 protocols normalitzats de derivació que actualment s'estan treballant de manera consensuada amb l'hospital. Bé, els avantatges dels PND jo els resumiria en tres. Són protocols basats en el consens entre els metges d'atenció primària que els han elaborat i els especialistes a qui van dirigides les derivacions. En segon lloc, són pertinents perquè fan referència a problemes de salut molt prevalents i que són motiu freqüent de derivació. I el tercer seria que són pràctics, perquè són molt fàcilment accessibles a través del SharePoint i, en segon lloc, perquè tenen una estructura senzilla, i breu i concisa. No són guies de pràctica clínica, però contenen molta informació i ens diuen clarament a quins pacients hem de derivar, a quins no, a quin especialista cal derivar, com hem de fer la derivació, amb quines proves i, per últim, quina informació de retorn ens ha de donar l'especialista a qui hem derivat. També potenciem el lideratge clínic i les experteses dels professionals, on juga un paper molt important els assessors i els referents. A la nostra SAP potenciem l'estructura de referències com a clau de l'èxit. Els nostres referents i assessors, per una banda, elaboren el pla de formació, donen suport i assessoren a la direcció, marquen línies de recerca i es relacionen als diferents nivells assistencials. I, molt important, ajuda a la implantació de les rutes assistencials. Enguany, iniciem el projecte de ruta assistencial en insuficiència cardíaca comunitària amb l'Hospital de Bellvitge. S'estan incorporant la programació de visites virtuals a l'Hospital de Referència i en l'Hospital de Viladecans està pràcticament consolidat en totes les especialitats.